Comissió dels altres grups, té la paraula la il·lustre diputada Beatriz Gascó del grup parlamentari Podemos Podem. Gràcies. Bon dia, senyories. La llei 5 del 2013, de 23 de desembre, de mesures fiscals, de gestió administrativa i financera i d'organització de la Generalitat, va modificar la protecció de les zones humides que otorga protecció només a aquelles zones que estiguin incloses en el catàleg, com bé s'ha dit, deixant descobertes totes les zones humides que no estiguin catalogades incomplint nombroses normatives internacionals com el conveni Ramsar, a més del que està disposat en la directiva Marc de l'Aigua, llei 1 del 2001 i Real Decret 606 del 2003. Una zona humida o aiguamoll està subjecte a la seva conservació independentment de si està o no catalogat com a tal per una administració autonòmica. A més, cal considerar que tots els aiguamolls ofereixen serveis als ecosistemes. Per això, hi ha un pla de conservació de les zones humides. La Marjaleria de Castelló, el Quadro de Santiago, l'Albufera d'Oropesa, l'Aiguamoll de Torrenostra i la Laguna de Sant Mateu són només 5 exemples de zones humides de grandíssim valor ecològic de la província de Castelló que varen quedar fora del catàleg que vostès varen crear modificant la llei. Menys mal que va intervindre el Tribunal Suprem i va anul·lar el Pai de Benicàssim i el Golf, que estava previst, concloent que la zona humida, encara que no estiguera catalogada, havia de ser protegida perquè era una zona humida. Amb això, el que ha dit el diputat Nadal, és que jo no entenc que si no era per uns interessos concrets d'empreses que volien construir en aquestes zones, per què no varen ser incloses? La qüestió és que si la llei es va fer amb tanta bona voluntat, per què no es varen incloure totes les zones que són considerades com humides? Per tot això pensem que cal modificar la llei, tornar a donar protecció a totes les zones humides, totes, i que ho són per les seues característiques ecològiques i físiques i no per estar en un catàleg o deixar d'estar-ho. La modificació de la llei deurà comportar la presentació d'un pla de gestió per aclarir com es realitzarà el canvi a efectes pràctics i què passa amb els terrenys privats que de nou estaran dins de la zona. O sigui, que han estat sempre, el que passa és que abans estaven catalogats i ara... No, no estaven catalogats i ara sí que estan. Caldrà també aplicar una gestió eficaç de la conservació de totes les zones humides que estan dins del catàleg segons la llei 42 del 2007 de Patrimoni Natural i Biodiversitat, seguint les indicacions del Pla Estratègic Espanyol per a la conservació i l'ús racional d'aiguamolls. Per tot això, evidentment, estem a favor de la reforma. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Gascó. Per a fixar la posició del grup parlamentari de Ciutadans, l'il·lustre diputat...